Bon dia a tothom, benvingudes i benvinguts a aquesta nova píndola formativa organitzada pel Pacte del Temps i la xarxa d'empreses NUS de l'Ajuntament de Barcelona. La sessió d'avui està dedicada a un tema clau i de molta actualitat, que és el teletreball. Tot i que aquesta modalitat ja sabeu que es va estendre, sobretot a partir de la pandèmia que vam patir tothom, hi ha una preocupació que s'està evidenciant i és que hi ha un cert retrocés en la seva implementació en moltes de les empreses i organitzacions amb aquest debat necessari. Com podem preservar els beneficis que el teletreball va suposar per la flexibilitat, l'autonomia i la conciliació de les persones i alhora també afrontar els reptes que encara ens està plantejant en temes de productivitat, benestar i cohesió dels equips. La píndola que fem avui volem donar resposta a aquestes qüestions i també aportar eines i recursos pràctics que us siguin d'utilitat per a cadascuna de les vostres organitzacions. La sessió d'avui està conduïda per l'Ariadna Güell. Ella és membre de la Secretaria Tècnica del Pacte del Temps i també és codirectora de la Time Use Initiative, que és experta en impuls d'estratègies i polítiques de gestió del temps, canvi organitzatiu i millora de processos. Dono la paraula a l'Ariadna. Ariadna, quan vulguis, l'espai és teu. Gràcies i benvingudes i benvinguts. Com deia la Vanessa, tenim una píndola de 2 hores per un tema que és bastant complex. Per tant, jo intentaré donar pinzellades del que em sembla més rellevant des del punt de vista, doncs, sobretot des d'aquest punt de vista del temps, que és al final el que estem promocionant en el Pacte del Temps, i sobretot hem intentat que fos el més pràctic possible. Us explico una mica com estarà estructurada la sessió. Val? Primer faré una part més introductòria, si voleu, en la part més legal que ens diu la llei i què entenem per teletreball, val? Molt rapideta. Després parlarem una mica de quins són aquests reptes que, com deia la Vanessa, ens estan fent a vegades tirar enrere, no? En el teletreball que havíem implementat, diguem, per necessitat durant la pandèmia. I per què es donen, etc. I a partir d'aquí el gruix de la sessió estarà dedicat sobretot a veure quins són aquells aspectes clau que ens poden portar a superar aquests reptes. Intentarem donar eines molt i molt pràctiques, molt específiques, per tenir un teletreball que sigui efectiu i que sigui saludable per la persona treballadora. I farem una última part més tècnica, si voleu, d'eines pràctiques perquè us doneu amb una llista de coses que podeu incorporar en les vostres organitzacions per la gestió diària d'equips en remot. Val? Tenim, com veieu, un espai final de conclusions i de tancament, on aquelles preguntes potser que s'hagin quedat al tintero o si hi ha algun aspecte que cal aprofundir, hi puguem tenir aquest petit espai. Val? Doncs començo per la breu introducció i després, com us deia, serà aquesta dinàmica. Començaré la introducció, faré una pausa, llavors tractarem el següent tema, etc. El primer, la definició, no? Què és això del teletreball? Hem agafat la definició de la llei, que sempre és la que ens guia en aquest sentit. Hi ha un acord marc europeu sobre teletreball que es va fer el 2002 i això es recull després a nivell legal aquí a Espanya, a Catalunya, però és la llei espanyola, a la llei 10/2021 de treball a distància. Val? Què és important del teletreball? Que és una forma d'organització del treball, és a dir, teletreball és treballar, no? A vegades em diuen, sí, quan teletreballi també cuidaré els nens, també no sé què, no sé quantos, o quan treballem, no fem res més, on utilitzem les tecnologies de la informació i el que fem de diferent és que l'executem fora del local de la nostra empresa. Fins aquí, res que no sapiguem. Però què és interessant i què és important i que ens diu la llei? Que el teletreball sempre és voluntari. Per tant, molt important que sempre és un acord entre la persona treballadora i l'empresa. Si algú no vol teletreballar, té dret a no fer-ho i l'empresa ha de proporcionar un espai on treballar. Les persones teletreballadores tenen els mateixos drets que els que desenvolupen l'activitat presencialment, per tant, tot el que implica això a nivell de drets laborals, prevenció de riscos laborals, etc., incloent la formació, la promoció, l'exercici dels seus drets col·lectius. L'empresa ha de garantir la dotació d'equips a la seguretat i la salut de les persones treballadores, exactament igual que qualsevol persona que treballi presencialment, i en canvi sí que és veritat que aquest és un dels punts més difícils, no? La gestió de l'organització del treball correspon sempre a la persona treballadora dins, òbviament, del que marqui el marc legal i els convenis col·lectius que apliqui. Vaig ràpid perquè entenc que totes ho coneixeu, però crec que és interessant i que és important sempre tenir el marc en el que ens estem movent quan parlem de teletreball. Aquí us he ficat un parell més de definicions que venen a dir el mateix, no? La de l'acord marc europeu i la declaració de Buenos Aires, on es van una miqueta
definir aquestes línies mestre. Em, I això, i que el treball, la llei de teletreball doncs una mica marca aquestes coses que us he dit, que sapigueu que és la que cita també l'Estatut dels Treballadors, per tant, estem supercobertes a nivell legal d'aquests. I ara entro a coses de la llei que em semblen interessants i que és important també que coneguem. La primera és una cosa que diu la llei, que és que s'ha de fer un acord de treball a distància entre la persona treballadora i l'empresa. I és interessant perquè és una eina que jo proposo a nivell pràctic també i que en parlarem una miqueta més a mesura que anem avançant en aquesta píndola per definir quines expectatives tenim, no? Entre nosaltres com a empresa i la persona treballadora. I la llei, de fet, és super específica i marca que hi ha d'anar en aquest acord. Val? Jo us ho he posat aquí perquè ho tinguem una mica clar. Els mitjans, equips i eines necessàries que es donen, les despeses que pot tenir la persona treballadora i com es compensaran, l'horari de treball i les normes de disponibilitat d'aquesta persona treballadora, el percentatge i la distribució entre treball presencial i treball a distància, si és un model híbrid, el centre de treball on està escrita la persona i el lloc on treballa a distància, sí? No és jiji, jaja, vaig a treballar des de la platja, sinó que en principi has de tenir un lloc concret on treballes, o varis. La durada dels terminis de preavís per revertir l'acord de treball. Aquest acord sempre es pot revertir, tant per part de l'empresa com per part de la persona treballadora. Els mitjans de control empresarial de l'activitat, és a dir, com controlarem el treball d'aquesta persona quan estigui teletreballant, procediments a seguir en cas de dificultats tècniques, temes de protecció de dades i seguretat de la informació i la durada d'aquest acord. Sí, si aquest acord té una durada, una validesa d'un any, de 5, de 3, del que decidim. Al final, tot i que semblen moltes coses, no deixa de ser una eina que per nosaltres jo crec que és útil per establir les expectatives i com ho farem, no? I la practicitat de com farem aquestes coses. A més, la llei té molts articles, però jo he seleccionat els que em semblen més interessants des del punt de vista del temps, no? De com gestionem aquest temps de teletreball. I n'he seleccionat 4 perquè crec que són els que tenen un impacte més directe en aquest sentit. El primer és el dret a un horari flexible dins de l'acord establert. I és interessant que ja dins del concepte de teletreball reconeixen aquest dret a flexibilitzar l'horari sempre dins de l'acord aquest que parlàvem de treball a distància, la negociació col·lectiva i les normes de descans. I això és important perquè sí que podem flexibilitzar l'horari, però tenim, diguéssim, uns marges. És a dir, ha d'estar en el marc del que marqui el conveni, en el marc del que has acordat l'empresa i ha de respectar les normes de descans. No pot ser que tu decideixis treballar una jornada de 16 hores el dilluns i després el dimarts tenir festa, perquè aniria en contra de les hores seguides que pots treballar per les normes de descans de l'Estatut dels Treballadors. Sí? Però tot i així sí que és clau quan parlem de teletreball quines són els graus de flexibilitat que volem donar a les persones treballadores en el marc d'aquest teletreball. L'article 14 té a veure amb el fet que tenen els mateixos drets que les persones que treballen presencials, no? Tenen dret al registre horari adequat. Per tant, el sistema de registre horari que ens aplica a totes i tots, com a persones treballadores, ens aplica també quan teletreballem i per tant hem de veure de quina manera fem aquest registre i en principi hauríem de registrar, igual que quan estem presencialment, registrem la pausa del dinar, no? Hauríem de registrar, en cas que fem un horari flexible, aquestes pauses flexibles que puguem fer durant el teletreball i que estiguin acordades. El 16 és un d'obvi que entenc que coneixem de sobres, no? Que és el dret a la desconnexió digital. Aquest aplica tant pel teletreball com pel no teletreball. En principi, un protocol de desconnexió digital seria recomanable independentment de si tenim teletreball o no el tenim en la mesura en què utilitzem al final mitjans digitals per comunicar-nos que són susceptibles de ser utilitzats fora de l'horari laboral. Però amb teletreball esdevé encara més necessari. I això així reconeix una miqueta a la llei per garantir el respecte al temps de descans, de permisos i de vacances de la persona treballadora. I l'article 22, que també és molt important que tinguem en compte, que són les facultats de control empresarial. La llei també contempla que l'empresa pugui adoptar mesures que estimi oportunes per la vigilància i el control del que fa la persona mentre teletreballa, sobreentenent aquí que com que no la veus, doncs has de fer algun mecanisme de control addicional, sempre respectant la consideració deguda a la dignitat de la persona. I això és prou ampli com per tenir una discussió d'hores de què implica això, però, diguem, intuïtivament, una mica la idea és que hem de controlar la feina que fa i no res més dins dels marcs i l'acord que haguem fet amb aquesta persona treballadora.
Vale, vale. Em quedo aquí, que és la... Ja heu vist que era breu i ho he promès, que és la introducció breu a nivell legal. No sé si teniu preguntes, dubtes, coses que us sorgeixen, especialment si voleu tenir un moment enrere en aquest acord de treball a distància, que per mi és una eina molt interessant de veure com la podem aplicar en cada organització. Podeu utilitzar el xat o podeu alçar la mà si voleu i fer la pregunta en persona. Si no en tenim, seguirem, no? Ho coneixíeu més o menys, els que esteu en càmera. Vale, veig que sí que surten preguntes. Em surt el dubte de la possibilitat de revertir els acords de teletreball. Has dit que pot ser revertit tant per l'empresa com per la persona treballadora. Eh, doncs ara m'estàs enganxant, juraria que sí, perquè em vaig repassar la llei ahir. Sí, el que passa que en l'acord s'ha de posar en quines condicions i de quina manera, és a dir, en quins terminis aquest acord es pot revertir o canviar. És a dir, té una durada, per exemple, un any, i llavors a partir de l'any s'hauria de tornar a negociar com és aquest acord, i també té escrit, per exemple, si has de donar 2 mesos de preavís o un mes de preavís o el que es consideri. Maggie, no sé com és el teu nom, que dius, tinc una consulta tècnica. Per garantir el treball presencial en cas de no voler fer teletreball, es pot canviar l'horari habitual de treball. Aquí depèn una mica de l'acord que tinguéssiu previ, és a dir, si teniu un contracte amb la persona que marca un horari de treball, és a dir, o arribeu a un acord amb aquesta persona i llavors canvieu l'acord previ, o en principi hauríeu de respectar, no, el contracte que ja teníeu amb aquesta persona. Bueno, veig dos amb mans alçades, llavors si vols Lourdes i Esther, feu preguntes i seguim amb les del xat. Lourdes, endavant. Hola, bon dia. Ariadna, una pregunta. Parlàvem del PRL que s'ha de complir, en tot cas, en qualsevol lloc de les persones treballadores. Llavors, què passa quan treballen a casa? Perquè diu, s'ha de donar mitjans, vull dir, entenc, si parlem d'oficina, ordinador adequat, tot això ho ha de proporcionar l'empresa, però què passa, per exemple, amb les cadires, el tema de llum, que sigui adequada, la posició, les taules, tot això, com es controla que compleix amb la pressió de riscos laborals? Els espais, vull dir, és que hi ha moltes coses a tenir en compte. Totalment. Prevenció de riscos laborals és tot un món. Temperatura, que... No entraré gaire perquè jo no sóc experta en això, t'explico exemples que he vist per si et serveix. És a dir, aquí hi ha dues coses. Hi ha una part de proveir certes coses, no? Un reposapeus, una pantalla addicional, etc que puguin ajudar a que la posició ergonòmica, els riscos laborals, etc estiguin coberts. Jo he vist el cas, diguéssim, més controlat que he vist, que era una gran empresa i que també s'ho podia permetre, i això també totes contestem, és que quan tu demanaves formalment el teletreball, et feien fer una foto del teu espai de treball a casa, com era, et donaven unes recomanacions de canvi des del Departament de Riscos Laborals i, si calia, et proporcionaven doncs, això, un reposapeus, un teclat, una segona pantalla, el que toqués. És a dir, que això seria, per mi, el model ideal, no? On realment tu dius, aquest és el meu espai, té aquestes condicions, i prevenció de riscos laborals et diu, bueno, doncs amb aquestes condicions pots fer aquestes millores X i tu les apliques. Això seria l'ideal. Dins d'això, doncs, òbviament, també som conscients que hi ha empreses més petites, més grans, que tenen més o menys capacitat de fer això. Com a mínim, almenys sensibilitzar les persones treballadores de què és aquest espai ideal, quines coses haurien de tenir en compte, no? Una mica que el curset de prevenció de riscos laborals que fem inclogués com hauria de ser el teu espai a casa. Diguéssim que això seria per mi el mínim minimíssim, i l'ideal seria aquest tema d'anàlisis directament de l'espai on te dius que teletreballaràs. Perfecte. Sí, més o menys és que això és un món, vull dir, al final és que hi són tantes coses que, clar, dius, bueno, des de l'entitat hem de veure que això està sota el paraigua correcte del PRL, però, clar,
com ho fas, no?, per gestionar tot plegat i que hi hagi una avaluació del lloc de treball, perquè al final tu avalues les oficines, avalues perquè compleixi, però clar, a casa seva... Sí. Jo el sistema, diguem, més complet que he vist, que era una gran empresa amb molts treballadors on tenien un departament de prevenció de riscos laborals gran, no? Feien això, és a dir, formalment tu explicaves on era, enviaves una foto de la cadira, de l'espai, tiquití, i llavors ells com a PRL et deien pues, hauries de tenir un reposapeus, hauries de poder tal, si no tens llum natural intenta posar, no? El que sigui, això ja aquí hi ha recomanacions, però seria com l'ideal. Vale, gràcies, Ariana. Esther. Jo estic en una administració i llavors ja fa, des de la pandèmia, no?, que s'havia de fer un document, es va fer alguna cosa provisional i fa temps, no?, que estàvem treballant amb el comitè de poder fer un document ja ben fet. Però el que es havia plantejat, perquè nosaltres tenim opció de fer 2 dies i la majoria fa 2 dies, tret de les persones que han d'estar més d'atenció al públic, era un document general, de dir, com a totes les persones treballadores, no? Tens aquests drets, tens aquests deures, però, és a dir, això valdria o no? Encara que siguem 100 persones, cadascú ha de tenir el seu acord individual. És a dir, hi ha 2 coses, no? Jo separaria 2 àmbits. Un àmbit més de les condicions globals, no? La prevenció de riscos laborals, el com es compensarà, jo què sé, no? Els temes econòmics, quin percentatge de distribució, si és un criteri general. Tenim 2 dies de teletreball i 3. Això pot ser un document general. Ara entrarem una mica, que m'esteu avançant temes, ara entrem una mica de, idealment, com traiem el màxim profit d'aquest teletreball. Doncs, idealment, cada persona hauria de tenir clars quins són els seus objectius individuals, com els aconseguirà, què necessitarà, ja no pel teletreball, pel teletreball i pel treball normal. Però diguéssim que aquest pla individual per mi va més en la línia de, bueno, què faré quan teletreballi, i això és individual perquè tu faràs una cosa diferent que la teva companya, i això no exclou que tinguem un document global amb les condicions generals que apliquen a totes les persones treballadores i després, segons la necessitat i la configuració dels equips, tinguem els documents individuals. Després entro una mica en què entenc jo per un pla individual de teletreball, vull dir que si vols després ho veiem, però que la base sigui un document global té tot el sentit del món amb les condicions que aplicaran a totes les persones treballadores. Però clar, moltes vegades hi ha empreses que tenen situacions diferents. Per exemple, hi ha equips d'atenció directa que no faran teletreball o el faran de manera molt més reduïda que els altres. Llavors, clar, a vegades acaba sent individual o per equip, si vols, per un tema de les pròpies necessitats del servei. Però bé, sí que hi hauria d'haver una part, o idealment certa part d'acord individual. Però ja et dic, crec que diguéssim que d'aquests punts que hi ha aquí en aquest acord de treball a distància, el 90% seran globals per tothom i veiem si hi ha necessitat d'un acord individual. Gràcies. Torno a mirar aquí una mica. Vale, si el teletreball és voluntari, el teletreball és voluntari sempre per la persona treballadora, és a dir, el conveni col·lectiu i l'empresa marquen una mica quin teletreball es pot fer donades les necessitats de producció de l'empresa, etc. I a partir d'aquí, el que pot dir la persona teletreballadora és dir no, jo no tinc un espai a casa per teletreballar, per exemple, i no vull teletreballar. I tu com a empresa li has de proporcionar un espai on treballar presencialment. No sé si m'explico, Mira, i aquí a l'Ajuntament d'Olesa comparteixen una experiència perfecta. Val? Crec que no m'he deixat cap pregunta. Perdó, Ariadna. Endavant. Soc la Magui, que t'havia fet aquesta consulta. En realitat, anava pensant en si, com és voluntari, les persones poden dir jo vull fer-ho, però l'empresa te pot dir directament està d'acord si fes-ho, però no donar-te les eines per fer-ho. El tema és si l'empresa i la persona treballadora han acordat que es farà teletreball, l'empresa ha de proporcionar les eines. Ok. Almenys parlant. Altra cosa és que l'empresa digui no, mira, per les condicions de producció de la nostra organització no és possible el teletreball, que de fet moltes feines no són teletreballables, no? Però si heu acordat entre la persona treballadora i l'empresa que teletreballareu, llavors s'ha de proporcionar les eines. Això és el que diu la llei. Altra cosa és que diguis, doncs no acordem no teletreballar, però és un altre escenari. D'acord, gràcies. D'acord, súper.
Val, doncs, si us sembla, per ja entrar una miqueta més a les eines pràctiques, sí que us volia demanar de fer una petita enquesta superràpida per conèixer una mica quina és la situació de les vostres organitzacions. Ho farem amb aquesta eina que es diu Menti, ara us la poso. Heu d'entrar aquí a menti.com, crec que ho veieu. Amb el mòbil ho podeu fer, si us és més fàcil, i si no amb l'ordinador. I introduir aquest codi. Us surt una pantalla i fiqueu 36879949. Ara ho presentaré perquè ho veieu. Vale, surt aquí dalt el que us acabo de dir, menti.com, i posar el codi 36879949. I la primera pregunta és, a la teva organització el teletreball hi tenen dret totes les persones, hi tenen dret només una part de les persones treballadores segons les funcions que exerceixen, o no està implementat en absolut? Per saber una mica en quin punt estem les que estem aquí. Uns minutets per anar responent. Bueno, veig que la majoria sí que tenim implementat alguna forma de teletreball, sigui per tothom o parcialment, un parell que encara no el tenim implementat. Espero que també us sigui útil a l'hora de pensar com implementar-lo. Veig que un parell de persones que encara han de... Vale. Un parell de persones que encara han votat. Bueno, aquí empatats. Vale, fantàstic. Bueno, veieu que hi ha aquesta mescla de models, no? Aquells on totes les feines són teletreballables i per tant el teniu implementat a tota l'organització, i molts casos en els que efectivament quan teniu atenció directa a persones o horaris que s'han de complir de manera estricta, doncs això només es pot fer per una part de l'equip, no? I bueno, m'alegro que hi hagi gent que no estigui implementat perquè entenc que vol dir que teniu ganes d'implementar-lo. Espero que us sigui útil aquesta petita introducció. Val, segueixo la següent pregunta, que també m'interessa molt per anar una mica també orientant la meva intervenció a partir d'aquí, que és si el teniu implementat, les persones que teletreballen ho fan al 100% del seu temps, poden decidir lliurement quants dies treballen presencialment o en remot, o tenen fixats un mínim o un màxim de dies de teletreball a la setmana. Per entendre'ns, l'opció del mig seria que no hi ha fixat, sinó que hi ha gent que fa 5 dies, hi ha gent que en fa 3 i hi ha gent que en fa 4. Veig que la majoria ho teniu amb un mínim o un màxim de dies de teletreball. Acabem de veure si tenim més respostes. Crec que tenim 25 persones connectades. Vale. Bueno, clarament el model és tenir uns dies mínims o màxims, o els dos, establerts pel teletreball. Així que fantàstic. Amb això ja tinc més idees de com esteu organitzades i em serveix per seguir. Doncs seguim. Com us deia, ara dedicarem un moment a reflexionar sobre els reptes. Els he organitzat així, els podrien haver organitzat de moltes altres maneres. I a partir d'aquests reptes una mica de quina manera els podem abordar. N'he posat 7, ja us dic. Estan tots relacionats entre ells, alguns són conseqüència dels altres, o fan cercles una mica viciosos quan es donen. Però bueno, així podem anar parlant de diferents temes que m'agradarien abordar al llarg de la... El primer... Perdó, ens demanen lo de la presentació. Sí, tot això estarà disponible, tant la presentació com la gravació de la píndola. Vull dir que tranquil·les que ho podreu recuperar fàcilment o enviar als vostres companys i companyes.
El primer repte, que l'he dit, els problemes de comunicació i coordinació entre els equips, no? Com ens comuniquem, com coordinem els equips, quan la comunicació no verbal es perd una mica, no? Perquè al final són persones que ens comuniquem també molt no verbalment, les persones en general, els humans, i això, doncs, vulguis que no, es perd en el teletreball. Òbviament, quan hi ha una cara sempre és més agradable, però inclús tot el cos, no? I també perdem moltes vegades aquesta coordinació informal que es dona en el lloc de treball, a l'oficina, no? La conversa de passillo, que diguéssim, de ai, recorda't que t'he enviat un mail de no sé què, ostres, l'altre dia em vaig trobar el tal i em va comentar que no sé quantos, no? Tota aquesta coordinació que es dona de manera més natural, no? En un espai comú, doncs d'alguna manera es deixa de perdre. Veureu que en tots els reptes una mica la conclusió és tot això existeix, pot passar i el que hem de fer és proactivament com a organització abordar-ho per assegurar que no passa, no? Què passa quan hi ha problemes de comunicació i coordinació entre els equips? Doncs que hi pot haver una sensació d'aïllament, hi pot haver malentesos, es pot generar certa frustració en les persones, no? Perquè no s'acaba de comunicar les coses bé i al final doncs, això ens porta a una reducció doncs, de la productivitat i de l'eficiència també de l'equip. El segon, un clàssic també del teletreball, no? La manca de límits entre la vida personal i laboral. Els estudis que existeixen mostren doncs, que les persones teletreballadores realment tendeixen a treballar més hores i que la motivació aquesta de treballar més hores i de fer jornades doncs, més llargues, potser no treballen més hores com a tal, però sí que la jornada s'allarga, no? En el dia. I ho fan una mica per compensar el que perceben com a distraccions, per demostrar a l'organització que també són productives teletreballant, no? Una mica aquest sentiment de que si no estàs allà no treballes, no? I això al final el que pot portar doncs, és a cremar les persones, a fatiga digital i altra vegada una mica a poca productivitat d'aquestes persones. I això ens porta a l'altre gran repte, no? Com a organització, que és com assegurem la productivitat i el rendiment de comptes de les persones treballadores, que moltes vegades en un format presencial a vegades es fa simplement veient que està allà treballant i anant-hi a parlar de tant en tant, no? Com controlem aquesta productivitat sense veure la persona, com posem objectius a aquesta persona treballadora que no està presencialment, com creem al final, en el fons, un vincle de confiança i de respecte mutu entre la persona treballadora i la persona que supervisa la seva feina i l'organització per assegurar que la feina surt com ha de sortir, no? I això al final és un repte perquè moltes vegades doncs, treballem en un sistema de control basat molt en la presencialitat, en el fet d'estar a la cadira, no? Històricament crec que està canviant, jo ho veig cada vegada més en totes les empreses, que això és una que s'està transformant, però sí que tenim encara doncs, molta confiança en la presencialitat com a mètode d'assegurar que la persona. Lligat a tot el que hem dit, també hi pot haver aquest sentiment d'aïllament social, de falta de sentiment de pertinença, de pèrdua de motivació, no? Perquè justament no s'ha creat aquest vincle de confiança, aquest respecte, aquest coneixement dels altres, no? Tant de l'equip com de l'equip directiu. I una miqueta és com assegurem, no? Aquesta motivació, aquest sentiment de pertinença en un entorn en el que potser no ens veiem cada dia, no? I és interessant també veure com ho podem fer de manera proactiva, no? Crear aquests vincles que creem informalment quan compartim un espai. El cinquè, que l'he titulat així, però podria titular d'altres maneres, no? Que és el repte de les distraccions, la fatiga digital, l'entorn de treball. Teletreballar al final no deixa d'implicar un esforç individual d'autoorganització molt més gran que potser quan estàs allà a l'oficina, que diguéssim estàs focalitzat perquè no pots fer res més, no? Que treballar, per dir-ho així. Que és mentida, perquè a l'oficina podem fer moltes coses, però diguem que no estàs a casa teva, no tens la temptació, diguéssim, de fer altres coses en aquest sentit. I, per tant, implica també un esforç individual, d'autoorganització, de conèixer què ens distreu, quins són els meus moments forts, aprendre a descansar sense tenir el ritme habitual de l'oficina, que al final, quan estàs en un lloc de treball, acostuma a haver-hi l'hora que habitualment es va esmorzar, l'hora que habitualment es va dinar, etc. I com evitar aquesta fatiga digital també, no? Perquè acostumem a estar, quan teletreballem, acostumem a estar molta més estona davant l'ordinador. No fem com els moments de pausa són molt més complicats. El sisè repte és l'adaptació de les polítiques d'empresa i de compliment legal.
I al final, en el moment que decidim implementar el teletreball, també implica, doncs, com deia la companya, que estaven veient com feien aquest document, etc. No només el de teletreball, sinó també adaptar moltes coses. Hem parlat ja de prevenció de riscos laborals, però també hem de parlar de sistemes de definició, control i avaluació dels objectius de la persona, sistemes d'organització horària de l'empresa, potser ara els horaris ja no són els que eren, de marcar quan ens trobem, quines són les franges de disponibilitat, etc. Hem de veure tota una part legal del contracte. En principi, si les persones teletreballen, això s'ha de veure reflectit en el contracte i les condicions que implica. I revisar o fer nous protocols de prevenció de riscos laborals, de desconnexió digital, de seguretat, de protecció de dades, etc. I per últim hi ha tot un repte tecnològic i de riscos de seguretat, que aquí no entraré, ja us ho informo, no soc experta en això i no hi entraré, però òbviament hi ha tota una part de tècnica i de seguretat, de quines eines utilitzarem, com assegurem que les dades estan protegides, etc. Fins aquí us demano que torneu a entrar un moment, és l'última enquesta que faig, us ho prometo, que torneu a entrar un moment en el Menti, on estàvem abans, i d'aquests reptes que us he explicat, em voteu els 3 que per la vostra organització creieu que suposen un repte major, no? Que són més rellevants o que us preocupen més. El de problemes de comunicació i coordinació entre els equips, la manca de límits entre la vida personal i laboral, com controlar la productivitat i el rendiment de comptes, l'aïllament social, la falta de sentiment de pertinença, les distraccions, fatiga digital, reptes de l'entorn de treball, l'adaptació de les polítiques d'empresa o els reptes tecnològics i riscos de seguretat. Un momentet més perquè acabeu de pensar-ho i respondre. Vale. Bueno, veig que de moment el tema dels problemes de comunicació i coordinació entre els equips és un tema que preocupa bastant, així com el tema de la part més individual, no? De distraccions, fatiga digital, entorn laboral, entorn de treball. I després, més o menys empatats, el tema del control de la productivitat i el rendiment de comptes i la part més d'aïllament social, sentiment de pertinença, motivació. Súper. Bueno, els tractarem una mica tots, excepte el de la part de reptes tecnològics i riscos de seguretat, que ja us dic que no entraré, però bueno, m'ha interessat també. Està molt bé perquè són coses que es poden tractar des d'un punt de vista no legalista, sinó amb mesures més soft, diguéssim, o més de fer petits canvis dins del nostre dia a dia per ajudar a millorar, que és el que intentaré parlar a partir d'ara. Vale. Bueno, com que veig que més o menys ja s'ha estabilitzat a les votacions, super, moltes gràcies per participar perquè també m'ajuda a fer més èmfasi en unes coses o altres i intentaré parar-me més en aquests temes i donar aquest espai que deia. Fantàstic. Molt bé, doncs tornem un moment a la presentació, val? I entrem ja una mica a com ho fem, val? Que és el core de la píndola. Ho he dividit en aquests 4 aspectes perquè em va bé per explicar-ho, val? Que és com preparem l'entorn organitzatiu per assegurar que l'organització incorpora la realitat del teletreball a tota l'activitat i s'adapta segons sigui necessari. I aquí una miqueta abordarem el tema de la productivitat i el rendiment de comptes i l'adaptació de les polítiques d'empresa. El segon gran bloc és com gestionem aquests equips en report, com garantim que els equips estan cohesionats i que mantenen una comunicació fluida tant en teletreball com presencialment. I, per tant, abordarem
als problemes de comunicació i coordinació i problemes d'aïllament social i falta de sentiment de pertinença a l'empresa. Un altre gran bloc, que òbviament aquest és important per nosaltres com a pacte del temps, és la part de gestió horària i conciliació. Com facilitem eines per a una organització del temps individual que sigui saludable, eficient i igualitària. Sí? Com ajudem a les persones a tenir aquesta organització del temps que els hi permeti ser eficients i també conciliar. I per tant aquí abordarem la manca de límits entre la vida personal i laboral i tota la part més que té a veure més amb com evitem distraccions, fatiga digital, etc. I l'últim, important també, a l'espai i les eines, no? Com proporcionem un espai i eines adequades per treballar en remot. I aquí abordarem una mica el que ja hem avançat abans amb el tema de riscos laborals, no? Com ho podem... Sí? Llavors, si us sembla, com us deia, una mica la dinàmica que faré és explicaré una miqueta la meva proposta en cada un dels àmbits i després de cada àmbit em pararé perquè puguem fer preguntes i debat una mica entre totes i també, com ja heu començat a fer aquí en el xat, pugueu anar compartint bones pràctiques que hagueu vist o coses que us han funcionat perquè també al final som un grup bastant ampli d'organitzacions que ja teniu implementades teletreball i segur que també heu trobat coses que us serveixen. Val? Comencem per l'entorn organitzatiu. Està dividit en dos trossos, no? Una part d'abordar la productivitat i el rendiment i una segona part més de polítiques corporatives. En quant a productivitat i rendiment de comptes, una mica el repte del teletreball, especialment si hi ha teletreball 100%, que he vist que en aquest cas que ningú de vosaltres el té, és al final aprofundir si no existeix en un model de treball per objectius. I aquí Esther crec que és la que m'ho preguntava, no? El tema d'individual o no. En el fons, com que diguem que el mètode de control de la productivitat i tal no és estar sentat a la cadira, tenim que trobar la manera de dir a les persones què esperem que facin a la seva feina, no? I donar-los una feina que sigui adequada per les seves hores de treball. Això val, encara que no teletreballin, aviam si m'enteneu, no és una cosa exclusiva del teletreball, ni molt menys, però amb el teletreball, diguéssim que es fa aparent la necessitat de que això existeixi i de que estigui ben implementat. Quines són per mi una mica les coses clau quan estem intentant implementar algun sistema de treball per objectius? Primer mite que m'agradaria desmuntar, no està aquí, és que només es pot treballar per objectius quan fem projectes. Els serveis també poden tenir objectius, de fet han de tenir objectius idealment, i poden ser objectius de millora del servei, poden ser objectius simplement de compliment d'uns resultats d'aquell servei, poden ser objectius de moltes coses. Serveis em refereixo a coses que són contínues, que no és un projecte, doncs la gestió de... una amiga meva que treballa a seguros, ella es dedica a gestionar expedients de seguros. Doncs aquesta gestió d'expedients és un servei continu, no és un projecte, però sí que té uns objectius de com s'han de gestionar aquells expedients, els temps que ha de portar, la qualitat que han de tenir, etc. Per tant, podem treballar per objectius en serveis, això, primer punt. Segon, aquests objectius haurien d'estar lligats idealment a l'objectiu com a organització. I aquí us fica una mica un rànquing. Normalment les organitzacions acostumen a tenir uns objectius estratègics a 3, 5, 10 anys vista, depèn de tal. I aquí alguns ajuntaments tindreu els vostres plans d'actuació municipal, que podríem considerar que són els vostres objectius estratègics, que és què vull aconseguir com a organització. Tindríeu que tenir idealment també un objectiu operatiu a un any vista. Què vull aconseguir aquest any en curs com a organització? Sí? I aquí és on comença ja a desdibuixar-se a vegades les definicions. Què vull aconseguir com a equip? I ja entrem, potser, si hi ha 3 o 4 equips diferenciats a la vostra organització, quin és l'objectiu de cada equip respecte a l'objectiu general de l'organització? Què ha d'aconseguir el meu equip en aquest any en curs? I, en principi, idealment, a partir d'aquí, hauríem de tenir un objectiu individual que haig d'aconseguir jo com a persona en aquest any en curs per contribuir a tots els altres. Per tant, idealment, també haurien d'estar lligats uns als altres. Hi hauria d'haver una progressió lògica d'això. Què seria a partir d'aquí, una vegada tinguéssim clars aquests objectius, el model ideal de la vida, diguéssim? Doncs que per cada un d'aquests objectius individuals que ens hem marcat i d'aquests objectius col·lectius que ens hem marcat, tinguéssim unes actuacions, 2, 5 actuacions a fer durant l'any i indicadors d'aquestes actuacions. Això implica, està clar,
un esforç que moltes vegades no es fa, que és un esforç de planificació per part de l'equip directiu, un esforç de compartir tot això amb les persones i amb els equips i de poder-ho definir plegades. I és un esforç, és a dir, és un temps que no es pot menystenir, però diguem que la meva defensa és que si es fa aquest esforç, després el benefici és molt gran perquè tens uns equips que tenen clar què han de fer, tenen clar les prioritats, els ajuda a organitzar-se, els ajuda a la persona a organitzar-se, tenen un sentiment, no?, de pertinença i de motivació cap a què han de fer, etc. Per tant, sense menystenir l'esforç que implica, sí que us animo a que en la mesura del possible pugueu fer-lo com a organització. Junt amb això, com us deia, en aquests objectius idealment hi hauria d'haver una sèrie d'accions i uns indicadors a seguir. Per tant, això vol dir també establir un sistema de definició, seguiment i avaluació d'aquests objectius. I aquí és important, des del meu punt de vista, que aquesta definició, tant de l'objectiu individual i col·lectiu com dels indicadors que es faran servir per seguir-lo, sigui conjunta entre la persona que els ha de dur a terme i la persona responsable, perquè si no poden passar perversions, no?, en el que l'objectiu és fer el 200% del que una persona concreta és capaç de fer, no? I per tant això tampoc és, no es tracta d'autoexplotar-nos o d'explotar les nostres persones treballadores, sinó de veure què és realista complir en aquell any, en aquell trimestre, en aquell mes, en el període de temps que decidim. També important, tant els objectius com els indicadors, que siguin clars, mesurables i que tinguin una temporalitat. Aquí hi ha diferents sistemes, els més coneguts és el sistema SMART i el sistema OKRS, que al final el que ens ajuda és a que quan escrivim l'objectiu tingui tot el que ha de tenir. Definir moments claus d'avaluació al llarg de l'any, és a dir, fer aquesta feina a principi d'any, està clar, per planificar-la, però no esperar a final d'any a veure com ha anat, sinó poder tenir cada trimestre, cada mig any, això una mica depèn dels ritmes de cada organització, no?, per veure, estem anant bé, ho vam definir bé, o ens vam emocionar molt i vam ficar uns objectius que no ens aconseguirem ni de conya, o ha passat alguna cosa entremig que ens ha canviat completament, no?, el nostre pla inicial i l'hem de refer sencer, que tinguem aquests moments de retornar a això. Important que si demanem una cosa a una persona treballadora, li facilitem també tant l'autonomia com els recursos per poder-la fer. No sé, fes això i després no et deixo prendre decisions o no et dono els mitjans o et poso 6 projectes més a part del que t'he dit que havies de fer i per tant no ho puc fer. I dissenyar algun seguiment que sigui àgil i efectiu. I aquí pot ser tan complicat o tan fàcil com sigui. Jo personalment, que estic en un equip de 5 persones, aquest seguiment és un Excel molt senzill. Si tenim un equip de 3.000 persones, doncs òbviament aquí hem d'anar a mecanismes més complicats, de quadres de comandament, etc., simplement per un tema de volum, no? Però aquí es tracta que sigui algú pràctic i fàcil i que no ens porti, diguéssim, tota la nostra vida. I l'última part és que a vegades tots sabem què hem de fer, ho tenim clar, com ens mesuraran, etc. Establim una miqueta les expectatives entre la persona treballadora i l'organització i les expectatives en quant a disponibilitat i comunicació. Què vol dir això? Acordar amb quina freqüència i quin mitjà les persones treballadores reportaran tot això, és a dir, que tindrem una reunió setmanal, una reunió quinzenal, no tindrem una reunió però tenim un lloc on tu al final de cada setmana ficaràs el que has fet i el que no has fet. Aquí pot ser tan variat com vulguem, com necessitem al final. I acordar el que dèiem abans, quins horaris i franges de disponibilitat hi haurà durant la jornada laboral, és a dir, quins marges tens tu de flexibilitat i quan has d'estar disponible per si necessitem trucar-te, fer una reunió, fer el que sigui. Per què això? Perquè al final per mi el teletreball té molts avantatges, però si no l'implementem bé, doncs pot anar una mica en contra en aquests reptes que dèiem, no?, de trobar-nos que no tenim motivació, que perdem productivitat, etc. És a dir, si aconseguim tenir aquesta flexibilitat, però tenint clars els objectius, complint-los, poder-los avaluar, tenint clar quina és l'expectativa que tenen de nosaltres, al final la persona el que pot arribar a fer és realment adaptar els seus horaris laborals a les seves circumstàncies individuals, estalviar el temps de desplaçament,
poder fer una pausa enmig dins de l'acord que s'ha arribat per poder atendre alguna cosa que necessita, etc. I tot i així, doncs, mantenir aquest nivell de productivitat, aquesta motivació. I per l'empresa, òbviament, té beneficis clars, té un benefici de cost directe en el que no estem ocupant una plaça presencial amb tot el que implica, però també pot tenir beneficis de retenció de les persones, d'augmentar la motivació, de ser un factor, no, d'orgull de pertànyer a aquesta organització, etc. I en el fons pot augmentar la productivitat, però per mi, si no ho implementem bé, no, pot tenir pot ser tot el contrari. Tot això és el que abans deia així molt ràpidament que podríem arribar a posar en un pla individual de teletreball. És a dir, què hauria de tenir aquest pla individual de teletreball? Hauria de tenir una miqueta quins són els objectius, lligats a aquests objectius estratègics de l'organització, quins són els objectius individuals, quines actuacions farà aquella persona, quins indicadors, amb quins indicadors, de quina manera l'avaluarem, i quin serà el sistema de reporting i revisió d'aquests indicadors i d'aquestes actuacions. Més, si és algo individual, el sistema horari de comunicació que tenim amb aquella persona, que després parlarem de com es pot organitzar. Que pot ser que el sistema de franges de disponibilitat sigui comú per tothom. Doncs no ho fiquem en el pla individual, ho fiquem en el global, cap problema. Per les que sou d'administracions, per exemple, la Generalitat té un model de pla individual de teletreball. Si el voleu buscar, el trobarem, que està adaptat una miqueta a les realitats de l'administració. I a nivell d'empresa doncs, hi ha varis, vull dir que buscant una mica es troben exemples i models, tant per un mode més projecte i un mode més servei, diguéssim. Doncs això seria una miqueta la idea, és a dir, per la productivitat i el rendiment de comptes cal un esforç que no és menor, però que si es fa crec que reporta molts i molts beneficis, tant per la persona treballadora, que sent que sap què ha de fer i com ho ha de fer i com serà avaluada, com per l'organització, que sap què s'espera, com avaluar-la, té les persones més motivades, amb una productivitat més alta. Vaig a la segona part d'entorn organitzatiu i pararé per les preguntes. La segona part de l'entorn organitzatiu té a veure més amb la part corporativa, si voleu, de polítiques, és a dir, com adaptem totes les nostres polítiques, no només la de teletreball com a tal, perquè incloguin els requeriments del teletreball. Aquí he ficat una mica les que crec que segur que d'alguna manera s'han de tocar. A vegades no són polítiques formals com a tal, a vegades són pràctiques del dia a dia que ens hem de plantejar com les fem, i potser formalitzar-les al fer el teletreball. El primer seria els sistemes de definició, seguiment i avaluació dels objectius laborals de les persones treballadores, el que acabem de parlar. Els sistemes d'organització horària, això és el que dic, que potser no és una política formal com a tal, és una pràctica, però que s'ha de revisar i qüestionar, no? Com planifiquem les trobades en equip, com ens comuniquem com a equip, quines són les franges de disponibilitat, quin grau de flexibilitat horària podem donar. La inclusió de les condicions de teletreball en el contracte, com les incloem, què impliquen, això és un tema més legal, no? Aquí. Quines són les polítiques i sistemes tecnològics que tenim activats, els equips informàtics, les VPNs, els accessos en remot, la seguretat, etc. Polítiques de prevenció de riscos laborals, el que comentàvem abans, com assegurem la prevenció de riscos laborals en el treball a distància. Polítiques de protocols de desconnexió digital, polítiques de flexibilitat horària, permisos o altres que poguessin existir prèvies a la implementació del teletreball, que s'ha de veure com apliquen quan estem teletreballant, si és que s'han de canviar d'alguna manera. I, per últim, que aquesta potser a vegades no hi pensem tant, les polítiques de retribucions, de dietes, desplaçaments o coses similars. Per exemple, si estem teletreballant i fem un desplaçament, comptem el desplaçament des del lloc de teletreball o des del centre de treball. La dieta és la mateixa o no ho és? Aquest tipus de coses. Em paro aquí i obro una miqueta el torn de preguntes o dubtes o comentaris que pugueu tenir. El mateix, podeu fer-ho pel xat o alçant la mà. Si no, segueixo.
Si més endavant teniu alguna altra pregunta, anem. Vale. Doncs comencem amb la part de gestió d'equips. Vale. Vale. Aquí ho he dividit una mica més amb la part de coordinació i amb la part més d'aïllament social, motivació, etc. Què us donaré aquí? Pautes generals, idees per millorar la gestió d'equips. Vol dir això que les heu d'aplicar totes de cop o totes? Perquè sí? No. Cada empresa, cada organització, cada equip està en moments diferents, té tasques diferents i hi haurà coses que li funcionaran millor o pitjor. Us he portat aquí com idees que han funcionat a altres llocs, que estan aplicades a altres empreses i que poden ajudar a aquesta idea de coordinació una mica per abordar aquest repte que dèiem de la falta de comunicació en persona, de la falta d'aquesta coordinació informal que tenim quan compartim un lloc de treball. El primer, molt important, conèixer i compartir la disponibilitat de totes les persones de l'equip, entenent que no totes poden tenir les mateixes disponibilitats. És a dir, saber quan puc contactar les persones, perquè això també ens facilita tant el respecte al seu descans com el perdre la por una mica, no la vull molestar, no sé què. Per tant, tenir algun sistema, un Google Calendar, un disponible en Teams, el que utilitzeu, per saber quan les persones estan disponibles. Establir reunions periòdiques de seguiment. Pot ser a nivell equip, pot ser les dues persones que estan en el projecte que estan treballant juntes, això ja depèn una mica de cadascú. I una mica la recomanació, ficat el concepte aquest de stand-up, que és un concepte d'una metodologia de gestió de projectes que va estar molt de moda en su momento, que es diu Agile, que està de moda, que es diu stand-up, que vol dir de peu, perquè la idea era que les reunions de seguiment es fessin de peu quan es feien presencialment perquè la gent no s'enrotllés gaire, estigués cansada i volgués tornar a seure. I aquest és una miqueta el concepte, que les reunions de seguiment siguin realment de seguiment, que estiguin preparades abans i que es despatxin temes ràpids, que es necessitin parlar fàcilment, i si no són ràpids, que s'aprofitin per agendar reunions específiques per tractar aquests temes ràpids. I això pot ser setmanal, pot ser cada dia, pot ser cada 2 dies, pot ser quinzenal, depèn una miqueta dels ritmes del projecte, del servei que cada equip té. No hi ha un dia, una freqüència ideal. Però sí que el concepte aquest de poder tenir unes reunions de seguiment ràpides per tractar temes que normalment tractaries de passillo, per entendre'ns, és interessant veure com ho podem implementar. Molt important també activar eines per fer les reunions efectives. Moltes vegades el que ens passa amb el teletreball és que si ja tenim tendència a la reunionitis quan estem en presencial, a vegades amb el teletreball es multiplica i a més s'empalma. Com que estem assentades davant l'ordinador i no ens hem de moure d'una sala a l'altra o d'un lloc a l'altre, podem tenir un matí de reunions sense parar. Llavors, tenir polítiques o protocols o bones pràctiques per fer les reunions efectives és un tema bastant clau. Què vol dir bones pràctiques? Doncs un ordre del dia, enviar el material preavançat, control de temps, després si voleu entrem una mica més amb això, acte posterior, etc. En el cas del teletreball en específic, jo que sempre recomano és que agendeu un quart d'hora entre reunió i reunió. És a dir, no posem per pràctica, és a dir, que una bona pràctica de l'organització sigui que les reunions sempre tenen un quart d'hora entre una reunió i l'altra. Tant per si s'allarga com perquè pugueu aixecar-vos, anar a fer... Proporcionar eines de comunicació, tant formals com informals, i establir una mica les expectatives respecte a com es donaran aquestes comunicacions. Pot ser un telèfon d'empresa, pot ser una eina de comunicació instantània, un Teams, un WhatsApp, el que sigui, però tenir-les clares i saber una miqueta com s'utilitzen, per què serveix cada eina. Quan trucarem, quan enviarem un correu, quan no sé què. Això són coses que habitualment es poden també regular a través del protocol de desconnexió digital. En la mesura del possible, utilitzar videoconferències per facilitar la comunicació no verbal. No és el mateix que en persona, però almenys la cara ja dona molta informació de com està aquella persona, com es troba, etc. Limitar les notificacions en la mesura del possible per evitar interrupcions constants.
Aquí a nivell tècnic, doncs, eliminar les notificacions, que no t'aparegui que t'ha arribat un correu de l'Outlook, que no t'aparegui que t'ha arribat un missatge del WhatsApp o del Teams o del que feu servir, sinó que sigui la persona que, quan ho necessiti, vagi a mirar si té missatges nous. Sí? Això és un tema d'interrupcions. Establir sessions presencials o virtuals per planificar de manera conjunta. La majoria de vosaltres teniu moments presencials amb l'equip i, per tant, el que és important és assegurar que en aquests moments presencials fem reunions que tinguin un valor afegit, no? Que siguin per fer brainstorming, per planificar els propers passos o el que s'ha de fer, discutir aspectes globals en els que cal una miqueta la intel·ligència col·lectiva de tot l'equip i fer-ho de manera proactiva i constant en els moments aquests en què ens trobem. I també de manera proactiva, i molt important perquè a vegades ens n'oblidem, establir moments d'avaluació que poden ser cada 3 mesos, cada mig any, m'és igual, dels propis mecanismes de comunicació. Això ens està funcionant? Aquesta reunió de seguiment cada 15 dies ens és útil o l'hauríem de fer cada setmana o la podem fer cada mes perquè no ho necessitem, sí? Per anar-los adaptant i millorar-los. I segueixo perquè una mica està lligat, tot el que estic dient. Per la part més de pertinença, motivació, etc., també una mica recomanacions generals. Establir moments de trobada presencial, el que us deia abans, que pot ser de planificació conjunta, però també tenir moments que siguin tant per fer team building, diguéssim, no? Que podrien ser de presentar les persones que han arribat noves, que ens expliquin alguna cosa específica seva, que han fet, alguna cosa que han aconseguit a nivell laboral, alguna cosa a nivell personal que vulguin compartir, etc. I que també serveixin per comunicar aquests objectius globals que parlàvem abans. Quins són els objectius globals de l'organització, quin és el propòsit, què ens agradaria aconseguir a l'acabar l'any, etc. Molt important, que sempre ens oblidem també una mica, establir protocols que tinguin en compte el teletreball quan donem la benvinguda a noves incorporacions. Això és especialment important quan estem 100% teletreballant, però també en models híbrids. Assegurar que les noves incorporacions coneguin tot l'equip presencialment, que tinguin un moment en què puguin estar fent un cafè amb aquest equip quan entren. Sí? Durant la pandèmia va passar bastant, no? Gent que canviava de feina a mitja pandèmia i podia passar un any treballant en una empresa i no haver-la vist mai presencialment ningú de les persones que estava treballant, no? Doncs intentar evitar això. Fomentar espais de col·laboració virtual explícits que substitueixin la col·laboració espontània a l'oficina, és a dir, tenir, això pot ser una missatgeria instantània en el que es puguin els treballadors les persones treballadores entre elles poder-se parlar durant el dia, és a dir, tenir algun tipus de mecanisme que pugui substituir aquesta conversa de passillo virtual. I, en tot cas, com que la majoria feu models híbrids, doncs anar planificant certs espais d'aquest tipus els dies que l'equip és a l'oficina. I en les reunions de seguiment incloure també algun punt que sigui un espai obert per compartir preocupacions, estats d'ànim, és a dir, tenir un punt de com estem en aquestes reunions. Com ens trobem, què ens preocupa, quines coses volem compartir amb l'equip. Paro aquí. Preguntes, dubtes, coses algunes d'aquestes coses que hagueu implementat i que us han funcionat o no us han funcionat o voleu replantejar, preguntes concretes. Sé que són molt genèriques, però és que realment cada empresa ha de trobar una mica el que li pot funcionar. No sé si nota alguna coseta més. Vale, veig una mà, la Vanessa. Sí, m'escolteu? Sí. Em sentiu? Vale. Sí, en l'última diapositiva que estàvem veient era el tema de la benvinguda, per si pot servir. Jo havia estat treballant en una cooperativa d'empresa social i el que fèiem és que cada vegada que entrava una persona, el que es demanava a cadascuna de les persones de la plantilla és agendar un cafè, en aquest cas virtual, perquè nosaltres fèiem les trobades presencials de plantilla treballadora, les fèiem tipus semestral, no recordo bé, però crec que era cada 6 mesos.
Llavors, perquè no passés tant de temps sense que la persona nova pogués conèixer una mica més la plantilla, no érem una gran plantilla, crec que érem unes 20-30 persones treballadores, agendàvem aquest cafè virtual de 15 minuts. Més que res perquè, explicar una miqueta què feia cada persona a l'empresa, també perquè la nova incorporació es pogués fer una mica l'organigrama al cap, diguéssim, perquè això sempre, et donen l'organigrama però després no coincideixes el nom amb la cara. Llavors això ajudava molt per, vale, aquesta persona amb aquest nom és aquesta persona. I eren cafès de 15 minuts que s'agendaven virtualment i eren tu a tu per això, perquè és una mica la benvinguda, per si serveix algú. No, em sembla molt bona pràctica i també una manera d'evitar el que deies, no? Tant de temps sense que conegués la resta de plantilla. Al final, la clau és aquesta, que fem que si sabem què fa cadascú a la nostra plantilla, els podem anar a veure i dir, ai, ajuda'm amb això, que he tingut un problema, o tu saps com funciona aquest tema, però clar, si acabes d'entrar no saps qui és qui i a qui has d'acudir, no? I haver-lo conegut et trenca aquesta barrera inicial de trobar. Super, gràcies, Vanessa, per compartir. De res. Vale. Doncs seguim, si no hi ha més experiències a compartir o preguntes. Vale. Seguim amb la part de gestió horària i conciliació. Aquí parlarem una miqueta de quina manera podem ajudar a les persones treballadores a tenir una gestió horària i una conciliació el més efectives possibles. Ho hem enfocat com en 3 eixos. Gestió horària saludable, és a dir, que tingui en compte la salut de les persones treballadores. Gestió horària eficient, i aquí parlem més de temes de com autoorganitzar-se de manera eficient, i gestió horària igualitària, com aconseguir no discriminar, assegurar que no discriminem a ningú amb aquest model de teletreball. Comencem per la gestió horària saludable. El que entenem per gestió horària saludable, que potser és una cosa que no s'acostuma a parlar quan es parla de teletreball, i serveix tant pel teletreball com pel treball presencial. De fet, moltes coses que estic dient aquí serveixen per a dos tipus de treball. Entenem per gestió horària saludable aquella que té en compte i s'intenta adaptar al màxim possible als ritmes circadiaris de la persona. Els ritmes circadiaris, per que no conegueu el que és un mecanisme biològic que tenim tots els éssers vius, les persones i els animals i les plantes, que en regula el nostre cos durant les 24 hores del dia. És el que ens fa venir gana quan s'acosta l'hora de dinar, el que ens fa venir son quan s'acosta l'hora de dormir, el que ens desperta quan és de dia, el que ens activa, diguéssim, al llarg del dia, etc. Per què és important això? Doncs perquè aquests ritmes circadiaris regulen moltes funcions del nostre cos i tenen un efecte directe en la nostra salut. Alteracions dels ritmes circadiaris han estat linkades o connectades a major risc de sobrepès i obesitat, a major risc de certes malalties mentals, especialment ansietat i estrès, a problemes de son, a malalties cardiovasculars. Hi ha casos més extrems, com és, per exemple, la gent que treballa a torns nocturns, que és l'alteració completa dels teus ritmes circadiaris, perquè estàs despert de nit i de dia, s'ha linkat a certs tipus de càncer. Per tant, no és un tema menor, aquest seria el meu missatge, i des de les companyies podem ajudar, o sigui, fer una gestió horària que ens vagi a favor d'això i que no només ajudarà a la salut de la pròpia persona treballadora, sinó que també ens ajudarà perquè serà més productiva, més creativa i més eficient. Què vol dir això a la pràctica? Doncs aquí us he deixat una infografia que és molt útil perquè explica el dia ideal del nostre ritme circadiari. Això és la mitjana, llavors hi ha gent que és més nocturna, hi ha gent que és més diurna, segur que ara totes esteu pensant, jo soc molt nocturna, jo soc molt diurna, hi ha de tot, però la mitjana, la majoria de persones estem en aquest horari, en què iniciem al matí amb la llum del sol. Aquí l'important és poder veure la llum del sol, sortir al carrer o obrir la finestra, per això sempre els riscos laborals ens diuen un lloc que tingui llum natural, si us plau. Entre les 9 i la 1 acostuma a ser el moment del dia en què la majoria de persones estan al seu moment màxim de capacitat cognitiva. És un bon moment per fer les coses més complicades, que requereixen més concentració, que requereixen creativitat. Si hem d'agendar una reunió d'aquestes de pensar juntes com hem de fer les coses, aquest és el bon moment.
Sí? Cap a la 1 seria el moment ideal per menjar, per dinar, i entre les 2 i les 4 ja no és que sigueu vosaltres, la morrinya després de dinar és un fenomen biològic, hi ha una lleugera disminució de l'atenció, per tant tenir aquest moment de descans postdinar i potser fer tasques que no requereixen tanta concentració o que són més mecàniques. Sí? A partir de les 5 comença a augmentar la temperatura corporal i l'activitat cardiovascular i per tant és un moment ideal per fer exercici entre les 5 i les 8 del vespre o per fer vida social o altres coses que requereixin, diguéssim, més activitat. I l'ideal seria cap a les 8 a sopar, perquè això ens dona temps de poder generar un inici de la secreció de melatonina, que, com segurament us sona, és el que ens ajuda a dormir bé. I entre les 9 que acabem de sopar i les 11 que idealment ens hauríem d'estar anant a dormir, evitar la llum intensa i l'ús d'aparells amb pantalles, perquè això és el que ens ajuda a preparar la son. Que això ja us coneixeu perquè ho hem dit 1000 vegades, els metges ho repeteixen constantment, poder tenir aquesta mitjana de 8 hores per dormir. Esto es el dia ideal a la vida. Què podem fer les empreses per facilitar això? Doncs a la pràctica això vol dir, jo diria, 3 coses molt concretes. El primer, agendar reunions. Agendar reunions i tasques. Quan agendar reunions? Evitar agendar reunions a partir de la 1. Tan senzill com això. Per què? Perquè així la gent pot menjar en hores saludables, perquè a més és un moment en què la gent ja comença a de baixada, per tant poder agendar les reunions a aquest principi del dia o a mig matí si és alguna cosa així més creativa o que requereix més concentració, etc. El segon, assegurar el descans digital, assegurar les pauses, poder fer que el teu cos no tingui aquest ritme. Què vol dir això? Pauses relativament freqüents, cada hora i mitja alçar la vista, aixecar-se, etc. La desconnexió digital, molt important, el que dèiem, desconnectar les pantalles, desconnectar de la feina, poder anar preparant aquest descans nostre. I bàsicament això. I el tercer és facilitar els àpats en horari saludable. El que dèiem, avançar una mica els àpats, i si no el voleu avançar, perquè això és potestat de cadascú, almenys que com a organització no l'impedeixis. Per tant, que no agendem reunions a partir de les 12:30 a 1, perquè la gent pugui menjar abans si vol. Aquí estem parlant de teletreball, per tant no aplica, però a les empreses que parlo d'això i que tenen presencial, doncs que no facin actes en aquella hora, o que si l'acte té dinar, fem el dinar a la 1 o la 1:30, etc. Que si tenen cafeteria la obrin a partir de la 1, coses així. Sí? Gestió horària saludable. No sé si sabeu el tema del ritme circadiari, si no ara ja ho sabeu, serveix pel teletreball, pel treball normal i per la vostra vida diària com a persones. Així que bé, us animo també a pensar en aquest tema de la son, del descans i dels nostres ritmes i com ens podem millorar en aquest sentit. El següent tema, gestió horària eficient. I aquí una miqueta el que intentarem parlar, que serà una miqueta més llarg, és què podem fer. Sobretot ho he intentat enfocar, òbviament això es tracta d'una cosa més individual, com ens organitzem com a persones, però el que intentaré és enfocar-ho sobretot en què podem fer com a organització per ajudar les persones a organitzar-se millor. Altra vegada, això funciona igual pel treball presencial com pel teletreball, però és veritat que amb el teletreball això pren una rellevància especial. A nivell individual, vaig molt ràpid perquè ja us dic que el que vull és focalitzar a nivell d'organització, que és el clau per una gestió horària eficient. Prioritzar, primer, saber quines tasques són aquelles que són més importants per mi i quines haig de fer primer i segon i tercer. Això ens ajuda molt al que parlàvem abans, de tenir uns objectius clars, perquè si no tinc els objectius clars, com prioritzo? És impossible, no? M'haig d'esperar que algú m'ho digui. I aquí, com que no tenim aquest algú a mà perquè estem fora, doncs això comença a complicar-se. Aquí hi ha una eina molt senzilla i bastant coneguda, que és la matriu d'Eisenhower, que bàsicament t'ajuda a organitzar les teves tasques entre aquelles que són importants i no importants i aquelles que són urgents i no urgents. Hi ha tasques que són importants i urgents, aquestes són les que hem de fer al començar el dia i assegurar que les acabem.
Hi ha tasques que són importants però no urgents i aquestes és les que hem de planificar un moment a la setmana per tancar-nos i fer-les, sí o sí, i no anar-les posposant perquè són importants. Hi ha tasques que no són importants però són urgents i aquestes és les que hem d'intentar delegar a algú altre. Si no són importants per nosaltres, no vol dir que no siguin importants per l'organització, estem a nivell individual. I tasques que no són importants ni urgents i aquestes no cal que les fem. Ja està, les traiem de la nostra llista i s'ha acabat. Què més s'ha de fer a nivell individual? Doncs planificar. Planificar la nostra feina individual en el dia a dia, a la setmana, al mes, com ho necessitem. I aquí, molt ràpidament, mencionar, és que estic fent aquí un curs que normalment estic 5 hores en 20 minuts, per tant, perdoneu-me, els errors habituals de planificació, que és planificar l'alta, dir, em fico 2 hores més per fer aquesta tasca, que així tinc temps de sobres, perquè hi ha una llei molt bonica que es diu la llei de Parkinson, que diu que triguem tant de temps com tenim a fer la tasca. Sí? Planificar la baixa, no? També acostumem a ser a vegades massa optimistes, sí, això m'ho trec en 2 hores, no sé què, tots sabem que no, que ho faràs que necessites almenys un dia sencer. Planificar sense tenir en compte l'efecte acumulatiu, i això s'aplica molt quan treballem en projectes, diem, no, la fase 1 el primer mes, la fase 2 el segon mes, la fase 3 el segon mes. La pràctica és que la fase 1 dura 1 mes i mig, la fase 2 la fas en el mes que havies planificat, però ja vas mig més tard, i llavors la fase 3 acaba fent-se en 2 setmanes en lloc del mes inicial. Anem acumulant el retard fins que tal. I l'últim error, que és programar tot el temps disponible. Programar pensant en 40 hores, o la 35 o 37 i mig, a les que feu, omplir-les senceres. La recomanació sempre és deixar un percentatge de temps, una tarda, un dia sencer, per imprevistos, sense planificar. I l'últim és anar trobant mecanismes, i aquí sí que no entraré perquè ja estaríem molta estona, per gestionar els lladres de temps, que són coses que ens interrompen i que fan que triguem més a fer la tasca que estem fent. Hi ha lladres interns, coses que ens fem nosaltres mateixos, i lladres externs, coses que ens venen de fora i ens interrompen. Aquí he ficat alguns dels més habituals, com a lladre intern, l'absència d'objectius i planificació, contactes socials a la feina, contactes excessius, s'entén, no estic en contra dels contactes socials a la feina, incapacitat a l'hora de dir que no, manca de sincronia amb el rellotge biològic, el que explicàvem abans, desordre, poca organització, absència de delegació, manca de disciplina, de mètode, de protocols, ús incorrecte de les noves tecnologies. Podríem fer una llista més llarga. I lladres externs, interrupcions telefòniques, reunions de feina, correu electrònic o missatgeria instantània, comunicació deficient, visites no previstes, temps d'espera per fer coses. Com es pot donar suport des de l'organització perquè les persones puguin prioritzar, planificar i gestionar els seus lladres de temps intern? Proporcionant eines, no? Aquesta és fàcil, relativament. Doncs si un lladre extern és les interrupcions telefòniques, podem proporcionar un mòbil d'empresa que es pugui tancar, un WhatsApp corporatiu que pugui fer un missatge automàtic de et contestaré quan pugui i tal, per posar un exemple d'eines. Formar l'equip. Tot això són tècniques hi ha milers de llibres i literatura i cursos sobre com organitzar-se millor. Per tant, proporcionem aquesta formació a l'equip. No esperem que sols trobin la manera màgica de ser supereficients. Establim bones pràctiques i protocols per evitar els lladres de temps. Abans he mencionat les reunions com un exemple clar. Es pot fer un decàleg de bones pràctiques a les reunions que es compliran. Fer per norma que hi hagi una persona que porta el temps. És a dir, 1000 coses que al final és traslladar des de l'organització que això serà una bona pràctica que es vol implementar i que a partir d'ara ho farem. I aplicar aquestes normes de gestió horària quan, com a equip directiu o com a responsable d'un equip, estem planificant també l'equip. És a dir, això que us explicava de prioritzar amb la matriu d'Eisenhower es pot fer a nivell individual, però es pot fer amb les tasques de l'equip també. Planificar la setmana no només s'ha de planificar a nivell individual, s'ha de planificar a nivell d'equip i a nivell d'organització. Per tant, també veure com aquestes eines les estem utilitzant per gestionar la càrrega de feina de l'equip. Amb tot això, com seria una jornada ideal, no? I he fet una des de la persona treballadora i després ve un slide amb què podria fer l'empresa. Sempre estic intentant donar aquestes dues d'allò. Què pot fer la persona treballadora per tenir aquesta jornada ideal planificada?
Començar la jornada amb alguna cosa positiva, el cafè del matí, alguna cosa que li faci il·lusió. Hi ha gent que li agrada molt escriure amb llibretes en colors perquè li agrada això, començar així. Planificar la jornada sempre que es comença, dir, vale, què vull fer avui, quan ho faré. Una regla possible, que a vegades serveix, no? És un 60% d'activitats planificades que tenen un nom i un cognom, un 20% per activitats de caràcter divers, respondre a mails, anar a alguna reunió de seguiment, bla, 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 i un 20% per imprevistos, podria ser una norma. Destinar el matí o les hores tranquil·les de la vostra feina per als assumptes més importants o que requereixen una major concentració. Abans alguna companya deia, nosaltres ens han dit que quan fan teletreball es poden concentrar bé, no? Perquè justament el que estan fent és evitar aquests lladres externs, no? De gent que els ve dir coses, que els interromp, que no sé què, etc. Doncs intentar crear aquest moment i així. Durant la jornada, mantenir-se centrat en aquests objectius i tasques que hem planificat, evitar activitats no previstes, acabar sempre els assumptes començats, no? Això és un tema, no sé si heu vist, hi ha persones, jo a mi em ficava la riure, però aquestes pestanyes de navegador que en tens 25, no? Totes obertes, totes en procés, doncs intentar començar una cosa i acabar-la sempre que es pugui, emprar tant com es pugui aquests períodes de màxim rendiment o temps sense interrupcions. Això és molt interessant, agrupar qüestions similars. Va molt bé dir, si haig de fer 3 trucades, les faig totes juntes en una hora. És a dir, no faig una trucada al matí, una al migdia i una a la tarda. Ara faig una estona de trucades, ara faig una estona de correus. Si haig de fer 3 reunions, les intento programar una darrere l'altra durant aquest temps. Ara faig una estona del projecte A, ara faig una estona del projecte B i agrupo. Sí? Fer pauses i controlar periòdicament, no només al final, sinó a mig matí, abans d'anar a dinar, el que sigui, el compliment d'aquest pla que hem establert i corregir-lo si cal. I a l'acabar la jornada, dedicar un temps a acabar coses que ens hagin acabat d'acumular petites, un correu que se'ns ha quedat pendent, una trucada final que no sé què, el que sigui, controlar els resultats del dia i planificar, no? Començar a planificar la següent jornada. Què puc fer com a organització? Doncs proveir eines de planificació i gestió del treball i formació de com utilitzar-les. Eines X, després hi ha un apartat d'eines i ja hi entrem. Agrupar les reunions en les franges horàries en moments aquelles que siguin, diguéssim, més mecàniques, en moments de poca concentració i al revés, aquelles que necessitin creació d'idees o siguin complexes durant els períodes de rendiment. Durant la jornada, dissenyar i implementar protocols de reunions eficients. Reduir al màxim les notificacions a les eines de col·laboració virtual, és a dir, que per defecte vagin capades les notificacions. No sé si m'explico, quan dic reduir al màxim vull dir això. Establir canals de comunicació específics per temes urgents que sí que puguin tenir notificacions, però que estiguin molt identificats. Fer formacions sobre assertivitat, gestió del temps, comunicació efectiva, treball en equip. En fi, n'hi ha moltíssimes per les persones treballadores i per als equips directius. Implementar eines de benestar digital que, per exemple, et puguin recordar la necessitat de pausa, coses similars. I pel final de la jornada, establir mecanismes i eines per fer seguiment de les tasques fetes durant el dia, utilitzar aquestes eines de planificació per planificar el dia següent i establir un protocol de desconnexió digital per garantir el descans. Vale. Estic fent un rotllo molt gran, jo perdoneu-me si teniu preguntes, les podeu anar posant, però ja quasi acabo amb aquest pack de gestió horària i conciliació. I com us deia, hem fet gestió horària saludable, gestió horària eficient, perdoneu que he anat molt ràpid perquè això normalment per mi és un taller d'un dia sencer, quasi, i gestió horària igualitària, que era l'últim punt. Aquí només m'he centrat en coses de teletreball que podem pensar. Òbviament, com a empresa, segurament teniu mesures de conciliació, mesures de pla d'igualtat, etc. Per tant, és només revisar-ho una mica i veure si d'alguna manera, ara que tinc teletreball, haig de modificar-ho o haig d'afegir alguna cosa addicional. Una possibilitat és revisar si el teletreball complet o per sobre del que habitualment teniu fixat, els 2 o 3 dies que tingueu fixat, pot ser una mesura addicional que tinguem recollida per casos particulars que ho puguin necessitar. Per exemple, sé que hi ha algunes empreses que en l'últim trimestre d'embaràs permeten fer teletreball complet, perquè la persona ja està més cansada, li evites el desplaçament, pot estar a casa en posicions que potser està més còmode, té més flexibilitat per anar a visites mèdiques, etc.
També sé de casos que en persones amb situacions mèdiques cròniques que tenen particularitats doncs se'ls ha concedit una modalitat de teletreball que els permet certa flexibilitat per atendre les necessitats de la seva malaltia. Per tant, també penseu en el teletreball com una eina extra, diguéssim, per atendre a casos particulars en concret. Al final, en el sentit de que t'estalvia el desplaçament, de que et pots muntar un entorn que potser et sigui més còmode per la teva situació personal i que et permet certa flexibilitat més ràpida per anar al metge o per atendre aquest tipus de coses. Sempre és important, ja ho he dit 1000 vegades, però ho aniré repetint sempre, que el teletreball es combini amb un horari el més flexible possible dins de tenir franges de disponibilitat pactades, que al final el que permet és organitzar els horaris de les persones segons les necessitats personals i familiars. I ara vaig a l'anècdota personal, però jo, per exemple, que tinc 2 fills, com que estic teletreballant avui, el teletreball el que em permet és que just quan acabi aquesta píndola aniré a portar la meva filla al metge, que si hagués de fer el desplaçament de 40 minuts fins a la meva oficina em seria impossible arribar a portar-la al metge. Per tant, em dona una flexibilitat i una possibilitat de conciliació que no em donaria la modalitat presencial, però clar, només me la dona en la mesura en què la meva organització em permet aquesta flexibilitat. I l'últim, que per mi és molt important des del punt de vista de la igualtat, i que val pel teletreball, però també val per situacions de jornades parcials que majoritàriament s'agafen les dones, és tenir una consciència molt gran dins de l'organització d'assegurar la disponibilitat de tot l'equip en les reunions de presa de decisions. És a dir, quan es fan reunions per decidir promocions de persones, quan es fan reunions per assignar projectes, per prendre decisions comercials, per prendre decisions que són importants, que sigui un criteri clau de l'organització, que aquestes reunions es facin en les franges de disponibilitat de les persones que treballin en remot, en els moments en què les persones que estan en jornada parcial estiguin presents, etc. Sí? Moltes vegades una conseqüència a nivell de gènere, i això s'està veient en estudis, és que la conseqüència de les jornades parcials o jornades reduïdes és que les dones acaben estant excloses, és a dir, es fan reunions importants de direcció quan les dones no hi són. I dic les dones perquè són les dones les que tenen les jornades reduïdes i les jornades parcials. Per tant, recalco aquest tema perquè és un tema que a mi em sembla important i que aplica també en el cas del teletreball. Paro aquí. Hem parlat de gestió horària saludable, gestió horària eficient i gestió horària igualitària. Em paro aquí i obro una mica el torn de preguntes com abans, o també si voleu compartir alguna experiència, alguna cosa que us ha semblat que us ha funcionat, no? Que crec que també és interessant, com ha fet abans la companya. Sí, no? No tenim preguntes. M'explico molt bé, em sembla tot correcte. Una mica raro a vegades estar sola parlant. Almenys veig que no esteu marxant, així que ja que sí. Val. Sí? Miro primer l'hora per veure que estiguem a temps. Super. Doncs entrem a l'últim trosset. Gràcies per escriure pel xat també, Ona. Fantàstic. Doncs anem per l'últim espai, que era l'espai i eines. Aquí al final és proporcionar un espai i eines adequades per treballar en remot. Aquí hi ha 3 coses, no entraré molt al detall perquè us deia, jo en aquest aspecte no soc especialista i és un món, diguem, complicadet, però bueno, ja l'hem avançat una mica abans. Per mi hi ha un tema clau que hem de tenir en compte com a organització, que és la prevenció de riscos laborals. Us deia al principi, en el nivell legal, apliquen exactament els mateixos drets que té una persona que treballa en presencial i, per tant, hem de garantir que té una prevenció de riscos laborals exactament igual que tenen les persones que treballen en presencial. Què es pot fer aquí? Doncs
proporcionar material per assegurar que es compleixen aquestes condicions que hem marcat per la resta de persones treballadores, com poden ser pantalles addicionals, reposaveus o altres estris, segons el lloc de treball que tingui, no? I aquí també ho avançàvem una mica, no? Pot anar des que hi hagi un mòdul de teletreball, de què s'ha de fer a casa quan fem els cursos de prevenció de riscos laborals, i idealment, hi havia alguna companya per aquí al xat que deia que també ho havien fet més o menys, doncs que aquesta persona faci una foto o expliqui com és el seu espai laboral i es puguin donar recomanacions concretes de com l'ha de canviar perquè compleixi amb els criteris. Sí? Després hi ha tot un pack que aquí cadascú haurà de consultar amb els seus sistemes tecnològics que tingui implementat i la sensibilitat de les dades que estigui manejant, òbviament, que té a veure amb les eines i la seguretat. Al final ens estem connectant en remot, en sistemes que si estan presencialment es poden tancar molt més. Si estem connectats a internet sempre hi ha un risc. I per tant veure com garantim la seguretat digital, quines eines facilitem, quines normes posem a les persones treballadores que teletreballen i tenir això molt clar, sobretot per la protecció de dades i en general per la seguretat digital. Aquí hi ha algunes empreses que esteu en el sector sociosanitari, òbviament aquí acostumeu a tractar amb dades bastant sensibles, molt important tenir clar que aquestes dades no es perdin o no siguin objecte de ciberatacs i altres. I aquest d'organització de l'espai està relacionat amb la prevenció de riscos laborals, però una mica també és que podem ajudar les persones treballadores a donar indicacions de com seria aquest espai ideal, perquè al final també, a part de prevenir riscos, condiciona una mica la productivitat i la gust que treballa la persona treballadora. I aquí us he ficat alguns aspectes que es podrien incloure en el que dèiem, en aquest pack de riscos laborals o en un pack de teletreball. La ubicació, que ha de ser en una zona tranquil·la de la casa, on hi hagi poques facilitats de distracció, la il·luminació, idealment llum natural, o en el seu defecte de llum càlida i funcional, el mobiliari, que faciliti l'ergonomia i el confort, l'organització, a vegades en algun curs és que és important que mireu la vostra taula ara un moment, que feu aquest exercici, la teniu ordenada, teniu molts papers per sobre i teniu també la cantimplora de no sé què o els bolis dels nens que us els han deixat aquí. Llavors aquesta sensació de caos també es trasllada una mica amb l'estrès que vius. Ventilació i també una mica aquesta personalització, cadascú allò que li aporti benestar, calma, que la faci estar concentrada. Doncs fins aquí els aspectes. Per fer una miqueta de recordatori, hem parlat de l'entorn organitzatiu, que tenia més a veure amb el treball per objectius i les polítiques corporatives. Hem parlat... Perdoneu. Hem parlat... de la gestió dels equips, de com coordinar, de com afavorir que hi hagi motivació, que hi hagi sentiment de pertinença. Hem parlat de la gestió horària, que hem parlat de gestió horària saludable, eficient i igualitària, i hem parlat de l'espai i de les eines en el lloc de teletreball, com a 4 aspectes a tenir en compte quan estiguem implementant o quan estiguem revisant com tenim implementat el teletreball a la nostra organització. Fins aquí, preguntes, dubtes, experiències. Sí? Vale. Doncs ja per acabar, acabo amb una part molt pràctica que volíem incloure perquè a vegades també va bé, que és d'eines concretes. Us hem fet una mica de recull d'eines que existeixen per poder gestionar en remot els equips i en general el treball. Les hem agrupat com per temàtiques i hem intentat sempre posar-vos les que són més famoses i una de programari lliure perquè també pugueu accedir-hi en aquest sentit. I són tipus d'eines que idealment hauríeu de tenir, siguin aquestes o unes altres, per poder gestionar els vostres equips. Hi ha un pack d'eines que són més d'entorn organitzatiu i de crear un espai virtual de col·laboració. Aquí de les més famoses, el Google Workspace, que al final el que fa és agrupar tots els serveis de Google que molta gent utilitzem almenys de forma privada, el Drive, el Gmail o no sé què.
i permet gestionar continguts, tasques, comunicacions en un entorn virtual. El Microsoft Teams, que de fet és el que moltes vegades l'administració pública ho està utilitzant, diria. També ja sabeu, té gestió documental, espais de treball col·laboratiu, xat, videoconferència, s'integra amb Microsoft, amb la qual també permet gestionar aquesta part més d'equips, calendaris. I de programari lliure us hem posat 2 plataformes, una és el Decidim, que de fet va estar desenvolupada des de l'Ajuntament de Barcelona, que té una branca que no sé si la coneixeu, que està pensada per les organitzacions. I és interessant perquè a vegades en equips en remot potser això no es fa, que està pensada per fer temes de participació i presa de decisions dins de les organitzacions, permet coordinar processos com assemblees, debats, votacions, propostes, que sapigueu que existeix una derivada. Això es va crear en el seu moment per fer processos de participació democràtica, però hi ha una derivada pensada per a empreses. I aquest últim programa, que es diu Claroline, que està més pensat per la gestió, per aprenentatge i col·laboració en línia, però que també permet, per exemple, fer processos de cocreació de documents, gestionar fòrums, agendes, etc. Després hi ha tot un grup d'eines, que aquest és superampli, n'hem ficat 4 per no morir-nos, però, en fi, n'hi ha tranquil·lament 200 al mercat, probablement, que són de gestió de projectes. Aquí és la idea, que segurament ho haureu vist, d'assignar tasques, un calendari, posar-li a les persones, classificar-les per projectes, etc. Alguns dels més utilitzats, que tenen opcions gratuïtes, o sigui que tenen funcions gratuïtes i funcions amb opcions de pagament, el Trello, el ClickUp, l'Asana, molts d'aquests estan lligats a metodologies de gestió de projectes concretes. Per exemple, el Trello està molt pensat per seguir una metodologia que es diu Kanban, però al final es poden adaptar bastant a les necessitats de cadascú, i el Redmine, que seria una cosa similar, però amb codi obert. Què permet això? Tenir una assignació de tasques dins l'equip, va molt bé per la persona responsable d'un equip, sobretot per projectes. S'hi poden posar documents normalment a aquesta tasca, assignar-les, posar-li un calendari, i per exemple podria ser amb aquestes eines una manera de fer les reunions de seguiment, que s'actualitzen aquestes eines i a la reunió de seguiment el que es fa és repassar i veure si estan correctes i si tothom està d'acord. No sé si les coneixíeu o no, suposo que algunes sí que us sonen, no us ho hem ficat perquè tingueu una mica la... Eines de control horari. Dèiem al principi que en principi s'ha de fer els registres horaris iguals, però jo us diria que aquest control horari també va més enllà una mica del registre legal, sinó també entendre, i crec que és molt interessant entendre, a què dediquem el temps. Hi ha un servei que també, després us farem el moment publicitari, però hi ha un servei d'assessorament a les empreses i jo a vegades els dic, a vegades és molt interessant durant un mes apuntar a quins projectes o a quines activitats estic dedicant al meu dia a dia, perquè a partir d'aquí també puc veure si efectivament aquestes activitats a les que estic dedicant el 80% del meu temps corresponen amb els objectius globals que m'he marcat, per exemple, o resulta que estic dedicant el meu temps a coses que no tenen a veure amb l'objectiu de l'organització. Llavors, sapigueu que aquestes eines es poden fer servir de manera molt senzilla per dir he començat i he acabat, però que realment el que permeten és assignar hores a projectes i així també saber, com a persona treballadora i com a organització. Sí, un moment. I quan ho tingués molts moments... Perdó. I així. Per tant, que sapigueu una miqueta que existeixen aquestes són algunes d'elles, el Clockify és gratuït i esteu sense pagament, el Toggle Track és de pagament, perquè és una mica més complexa, i el Kima és de programari lliure. N'hi ha moltes més, vull dir que no són les úniques, però que crec que és interessant com a exercici i us animo a fer-lo tant pel teletreball com per no teletreball, i també per a vegades prioritzar, de dir, ostres, això que m'està aportant el 20% del pressupost m'està suposant el 60% del meu temps. Doncs potser o ho començo a cobrar més car o tal. En el cas d'empresa privada, en el cas de les que sou públiques que esteu per aquí, doncs potser estem dedicant el 60% del nostre temps a fer coses del dia a dia i no estem avançant en una cosa clau del PAM, que és un objectiu de legislatura.
anem a repensar una mica què estem fent, no? On estem posant els nostres esforços. I per últim, tot el que serien eines de comunicació i col·laboració. Vale? A l'Slack és més una plataforma de missatgeria instantània. Està entre eina de comunicació i col·laboració i de les primeres que us he dit, de gestió de projectes. Però bueno, és interessant. Es va crear molt des del punt de vista d'equips de programació, però s'ha anat ampliant i ara s'utilitza per més coses. El Zoom ja el coneixeu, com és on estem ara, eines de videoconferència, però la veritat és que s'ha anat sofisticant i també té funcions del xat que hem estat utilitzant, però també té funcions de pissarra digital, en opcions de pagament per fer enquestes, etc. Igual que el Zoom n'hi ha moltíssimes. El Miro, no sé si el coneixeu, és una eina bastant interessant, és gratuïta amb opcions de pagament i fa una mica la funció de la pissarra en blanc penjada a la paret. És un lloc on tothom s'hi pot connectar a la vegada i serveix per fer coses col·laboratives. Pots ficar com pòstits virtuals, pots fer dibuixos, es tracta de fer esquemes visuals de forma col·laborativa. Llavors, per aquestes sessions que us deia que a vegades, si tenim equips en virtual, costen de fer, pot ser una bona eina. Si, per exemple, pots preparar la pissarra, per exemple, ficar una planificació inicial i fer la reunió d'equip i llavors obrir el Miro i que dins d'allà la gent pugui anar movent la planificació inicial que havies fet. O pots fer una primera pluja d'idees i que la gent hi pugui comentar sobre o votar-les. Llavors, dona aquesta... I el Jitsi Meet és programari lliure per fer videoconferències. Suposo que també n'heu sentit parlar perquè des de la pandèmia som unes expertes en tots els programes de videoconferències, però bé, era per deixar una en programari lliure en aquest sentit. Doncs arribem cap al final de la sessió, ens queda ara un quart d'hora que us deia. Preguntes, dubtes, coses que us han sorprès o que voleu saber alguna cosa més o voleu que aprofunditzi, tenim encara una miqueta de temps. Sí, no? Mentre us penseu les preguntes faig una miqueta de cunya publicitària, que sapigueu que des del Pacte del Temps i la xarxa NUST hi existeix un servei d'assessorament a empreses personalitzat de 5 hores que el porto jo amb les meves companyes i on parlem de teletreball i altres temes d'organització del temps i identifiquem ja per la realitat de la vostra empresa possibles mesures a implementar i que us animo a fer servir i que a més aquest any, des de l'any passat de fet, hem ampliat i aquelles empreses que de l'assessorament surten coses poden seguir aquest procés i fem un servei d'acompanyament en el que ja ajudem a implementar alguna de les mesures que hagin sortit. Per tant, que sapigueu que teniu aquesta eina, sobretot per aquelles 3 que dèieu que encara no heu implementat el teletreball, que podeu utilitzar aquesta eina també per acompanyar-vos en aquest procés. Moltes gràcies a tots i totes per assistir-hi.